Tertúlia en A Punt. Les notícies del matí. Nou i 9 minuts, encetem el temps que dediquem a la tertúlia, un temps d'anàlisi que avui compartim amb Joan Baldoví, diputat de Compromís. Senyor Baldoví, bon dia. Bon dia i encantat d'estar així novament amb vosaltres. Gràcies per compartir aquest espai amb nosaltres en les notícies del matí. Contempla, senyor Baldoví, Compromís establir una aliança electoral per a concórrer a aquestes pròximes eleccions generals? Sí, categòricament sí. Hi ha dues opcions damunt de la taula i veurem pros i contres i decidirem quina és l'opció, en definitiva, que siga més útil als interessos que nosaltres volem representar. Quan diu que hi ha dues opcions, a quines dues opcions es Sí, refereix? està l'opció de... Bueno, hi hauria tres opcions, la de presentar-nos a soles o la d'anar en coalició. Si triem anar en coalició, hi ha l'opció de Podemos o hi ha l'opció també d'anar en el partit d'Iñigo Errejón. Quina seria més convenient per a Compromís? Si li preguntes a Joan Baldoví, Joan Baldoví creu que l'opció per a nosaltres millor seria l'opció d'Iñigo Errejón. Per les seues paraules puc deduir que Íñigo Errejón aporta il·lusió. Efectivament. Bé, la il·lusió a vegades s'esvaeix i la il·lusió a vegades hi ha que treballar-la o que seguir treballant-la. En un cas jo crec que la il·lusió s'ha esvaït per un cantó i jo crec que l'opció de Mas Madrid pot generar aquesta il·lusió per tota aquella gent desencantada